punts que ens venen sotmesos... El govern de Cardedeu ha decidit aplicar la retallada de sous a càrrecs polítics, regidors i càrrecs de confiança. També reduiran les hores extres del personal i s'aplicaran els criteris de restricció en la cobertura de vacants en algunes places per tal de disminuir la despesa. Aquestes són algunes de les mesures que ha pres el consistori cardedeuenc a banda de l'aplicació del decret llei del govern espanyol del mes de maig de reduir un 5% el sou dels funcionaris. Els partits polítics van debatre sobre la necessitat o no d'aquesta mesura, però no només a vostès, també a nosaltres. El final es va aprovar per 13 vots a favor i 3 en contra. Penso que és una mesura que és injusta, aquesta reducció del sou dels funcionaris, que és una mesura que no ajudarà l'economia espanyola, que és una manera molt negativa d'intentar reduir el dèficit públic i que ara, la setmana passada, sortia la Hisenda Pública dient que ara perseguiria els 3.000 milionaris que tenen els diners amagats a Suïssa. Només amb l'import dels diners que ells han amagat, de les seves cotitzacions a Hisenda, ja tindríem el mateix import del que estalviaran amb els diners que reduiran els funcionaris. I el que estem fent és trepitjar sobre els treballadors que teòricament haurien d'estar força orgullosos de desenvolupar la tasca que fan i contents del seu sou, perquè des d'aquesta candidatura apostem molt fortament per la gent que treballa per l'administració. No som partidaris d'aquesta mesura, perquè pensem que no resol el problema que tenim, però en aquest apartat, que afecta els empleats públics, a la pràctica el que fem és acatar un imperatiu legal que ens obliga. I el que estem votant aquí és la interpretació que l'Ajuntament de Cardedeu fa d'aquest decret llei. Llavors, sobre aquesta interpretació que vostès ens presenten i que a més s'adiu bastant amb les recomanacions que ha fet Federació de Municipis, nosaltres hi estem d'acord i per tant hi votarem a favor. A més, els polítics es retallen un 7% el sou. Així doncs, a partir d'ara, l'alcaldessa cobrarà 52.370 euros bruts anuals. El primer tinent alcalde, 22.468. Els regidors amb una dedicació de 16 hores, 13.617 euros bruts anuals. L'assistència a un ple redueix a 156 euros amb 52 cèntims. I els regidors que no formen part del govern cobraran 113 euros al mes. Demanaria, com els dos punts que venen a l'ordre del dia següents, una retallada proporcional i més en situació de crisi. El repte que tenim és, i que crec que esperen els ciutadans de nosaltres, és que es pugui crear un clima que trenqui aquesta desafecció cap als polítics i que es troben solucions als problemes que hi ha. La mesura es va aprovar amb els vots a favor de Convergència i Unió, Esquerra Republicana i el PSC, i els 3 vots en contra de la CUP, el PP i Iniciativa. Els càrrecs de confiança també pateixen una reducció d'un 7% del seu sou. A partir d'ara, l'assessor del gabinet d'alcaldia cobrarà 34.042 euros bruts anuals. L'assessora de l'àrea de serveis personals i responsable de l'IMEC, 22.468 euros. I el cap de l'àrea territorial cobrarà 55.568 euros bruts anuals. Els partits de l'oposició van aprofitar aquest punt per demanar la supressió dels càrrecs de confiança, un lloc de treball que segueixen trobant innecessari i d'un cost econòmic massa alt en temps de crisi. Aquest punt sobre la reducció dels sous del personal eventual es va aprovar amb els 9 vots a favor de l'equip de govern i els 7 en contra dels partits de l'oposició. Modificar les retribucions del personal funcionari laboral de l'Ajuntament de Cardedeu